L'Olleria ha celebrat durant tot el cap de setmana la seva centenària fira, concedida pel rei Carles I de València l'any 1687. Les autoritats municipals la inauguraren el divendres per la vesprada. Les dos regines d'enguany, Paula Martí i la xiqueta Elsa Montpó, foren les encarregades de tallar la cinta. La comitiva amb la companyia del grup de danses El Revolt, els dolçainers de la Morralla i la Societat Escola Musical Santa Cecília recorregueren tot el recinte firal des de la plaça de la Mare de Déu del Loreto fins al Parc del Beat Pare Ferreres. Abans s'obria al públic l'exposició 50 anys d'escoltisme a l'Olleria. Fa uns minuts acabem de donar l'acte oficial de la inauguració a la fira. Anem a disfrutar de totes les atraccions i de les paradetes que este any han vingut al nostre poble. Es repeteix el mateix número de paradetes i s'han incrementat 4 atraccions més a la nostra fira. Prova de que el nostre poble atrau els ferians. Fer menció també a que el grup Scouts de l'Olleria, que compleix 50 anys d'existència, ha muntat una exposició que estarà tot el cap de setmana per a que tots puguen visitar-los. Més de 120 paradetes de tot tipus i 20 atraccions que feren les delícies, sobretot dels més joves, són la part més visible de la fira, que es completa amb un extens programa d'actes, entre els quals destaquem la 15a volta cicloturística a la Vall d'Albaida, altra de motos clàssiques, espectacle eqüestre i concert a càrrec de l'Orquestra Mòdena. De molts d'ells parlarem els propers dies.